Algunes persones que segueixen puntualment el pensament que faig des del terra de casa m'han corregit la xifra que donava ahir sobre els sous que cobren alguns dels responsables de les entitats i empreses més grosses del conjunt de l'Estat. I, efectivament, la xifra resultant mitjana és de 9,9 milions d'euros l'any, una xifra totalment escandalosa. Doncs bé, feta la correcció, avui vull posar el focus sobre la necessitat de fer del nostre món un indret menys carnívor i caminar cap al veganisme, ja que parlem d'un moviment global liderat per les dones i els més joves, al voltant del qual creix un mercat que mou milers de milions d'euros anualment. En aquest sentit, una vegada més, estem fent tard quan no ajudem els nostres productors i productores a poder fer conreus ecològicament equilibrats per poder recuperar la dieta dels nostres pares i dels nostres iaios.